He anat a PortAventura per Pasqua, dia 25 d'abril, i començava a fer calor, i la veritat és que ja semblava un PortAventura diferent comparat amb el del febrer, la temporada de Carnaval, que Déu-n'hi-do. Hem vist cosetes noves, aquí estaven posant un nou cartell, un nou vermut, una zona de prendre alguna cosa, això estava doncs també en obres que estan arreglant cosetes, que em sembla doncs molt bé, que innovin. Hi havia doncs prou gent, bastanta gent, una horeta, 1 hora 40, depèn de l'atracció, i foto obligatòria aquí, aquesta és la foto obligatòria que faig quasi sempre en aquesta zona, i la gent mullava, la gent paga per mullar amb aquests disparadors d'aigua, i Déu-n'hi-do quina cua hi havia als ràpids, tota la caseta estava plena de gent. Vam passar una mica endavant i els troncs estaven igual, una cua increïble, això que era de matí, que dius fa més fresca. Déu-n'hi-do. Hem ficat la zona aquesta de les fotos dels ulls, i també es manté el de les fotos aquestes disfressades, i aquí ves, que ja sabeu que jo amb els llums de Nadal sempre penso que no hi haurien de ser, i sempre faig el vídeo aquest de broma una miqueta per riure, i aquesta és la gent que hi havia, no semblava que hi havia massa, però sí, les cues s'hi reflectien bastanta gent. Uncharted, quasi sempre comencem amb Uncharted, i aquí hem acabat, aquí teniu la foto, pim-pam, quasi sempre comencem amb Uncharted, és com, comencem per tant amb Uncharted, i aquí ja doncs anem a Estampida, bueno, l'Estampida, Déu-n'hi-do, la gentada que hi havia a la cua, i bé, és una atracció que no hi acostumo a pujar massa, perquè sento que vibra molt, a part de la zona nova, que va perfecta, la resta és com que vibra moltíssim, la zona nova és mantequilla, què sou? I quan surts de la zona nova ja aquí vibra moltíssim. Sí que han arreglat alguna cosa que he notat que no es clava tant a l'abdomen, però bé, no soc molt fan. Bé, ja heu vist la foto, i aquí us feu unes fotos, vinga, unes fotos, veniu, totes, bueno, no ho sé. Sempre volen que et facis una foto amb ells de record, i aquí anem cap al tren de la mina, que hi ha novetats, per cert, mira, ens va tocar fila 1, tu. Fila 1. Aquí, novetats de les fotos, perquè la veritat és que han canviat cosetes. Bien. Les fotos són de tot el vagó, ja no són de 2 en 2. Que abans tenies la foto de tot el vagó i la de 2 en 2 i podies agafar les dues. I ara ja només és tot el vagó, que bé, tampoc em sembla tan malament, però deixeu-me-la, ara us explicaré. Hem vingut a provar el Dragon Khan, que té el nou Ray-Track, aquest el Cobra Roll, si no m'equivoco que es diu, i aquest que esteu veient ara mateix, que és un looping, no? Normal. Bé, doncs l'hem vingut a provar. No sé si gent d'aquí l'heu provat ja, què us sembla? Dieu-me, perquè bé, ara veureu la meva cara al sortir. He rebut bastant feedback diferent, uns deien que hi havia moltes, diu, bé, no n'hi ha per tant, està prou bé. I bé, doncs aquí estem per provar-ho, veiem com sento jo aquest nou Ray-Track del Dragon, ara us explico. Això us ho faig parlat, no us ho faig en veu en off. Acabo de sortir del Dragon. Volia provar la part nova. Mira, es nota un muntó quan entres, perquè es posa a vibrar d'una manera el tren, vas normal, i quan entres allà... Vull dir, hola, per favor, la cosa aquesta... Espera, que vaig amb la ronyonera. La cosa aquesta que fa així... Com es diu? El Cobra Roll, em penso. El Cobra Roll, em diu el meu marit. Sí, mira, mare de Déu, senyor. Com vibra, per ser nou, per què vibra tant? Vibra, però d'una manera increïble. Doncs sí, una mica tinc la vibra moltíssim. La zona nova és prou horrorosa, és pitjor que l'Estampida. I aquí ens anem al Shambhala, que no falta mai, a la nostra visita no falta mai el Shambhala. Ens va tocar última fila, que sabeu que és la més potent, que se sent més el tirón del tren, és més forta la sensació. I això era nou, les taquilles són noves, que no les havia vist, jo encara no les havia vist, es tanquen i s'obren soles, tu deixes la motxilla i cling, es tanca. I problemes amb la foto. Mireu, aquí surt el meu germà, ell solet, i és que les fotos han canviat i no m'ha agradat, però gens. Trobo que és un gest bastant lleig de cara al client, perquè normalment vas amb gent, vas amb grups, amb parella, 2, 3, 4 persones. Bé, doncs ara les fotos són individuals, les que són dels seients separats, les que són dels seients junts és de 2 en 2, però clar, si toca el seient separat i sou 2, haureu de comprar 2 fotos si és que voleu la foto. I més coses, el Limited Plus, bé, més express, més perquè paguis encara més, t'incluïm també les atraccions que no estaven de normal en els actes express. Bé, això és un sacacortos al final, i aquí se'm va espatllar a mitja atracció la meva pistoleta, així que bé, no vaig fer masses punts. I Magic Fish és una atracció poc valorada, però és que és molt xula. Aquí ja anàvem a dinar, us hem focat la cocina d'Èpica, ja l'heu vist, aquí deien, venga, passen al Teatro Imperial, que és gratis, i al final vam acabar a la cantina. Com no, vam acabar a la cantina, sabeu que soc al·lèrgica a la profilina, al tomàquet i de diverses coses, i em vam fer especial un lluç al forn, escolta'm, boníssim. Ja sabeu que té al·lèrgies, doncs ho podeu comentar i us fan un menú per vosaltres expressament. Aquí, doncs, animació de carrer, quina calor, se'n van amb jaqueta, quina calor. Aquí són els actors del Far West, del Gold
Frenzy, Girlfriend... Bueno, ja sabeu, pam, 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 el Bang Bang West. I mireu, doncs aquí vam anar a pujar a Uncharted i estava fora de servei. M'han dit, què feu? Us espereu? Que ens vam esperar allà, que s'estava fresquet, fora feia calor, ens vam esperar allà, ens esperem. La gent es va quedar, doncs aquí, al final, en el tros final. Veieu que està el tren parat, és que no s'obrien els arnesos, no podia sortir la gent. I bé, ens vam esperar tampoc massa. I aquí, pam, vam poder pujar i ens vam quedar nosaltres. Bé. Bueno, doncs això no ho vam preveure, vam dir, bueno, ho hauran solucionat, si ja em deixen que pugi la gent, doncs no s'obria, i la noia, proveu d'obrir, no, és que no s'obre, aquí van venir els mecànics, van posar els llums com veieu, per mirar la part de sota del tren, aviam què passava una altra vegada, ens ha quedat 15 minutets allà, asseguts, bueno, doncs allà estàvem intentant obrir l'arnès, via mecànics, estaven fent cosetes amunt i avall, i bueno, passant el temps, la veritat és que estaven passant el temps aquí a Uncharted, ja estàvem fresquets, i fins que després ja ens van treure res, us dic, uns 15 minutets com a molt, i és que hi havia moltíssima gent, molts mecànics, jo em reia que deia, mira quanta gent hi ha allà dalt, 3-4 mecànics, no ho sé, hi havia com molta gent a la finestreta, i per això em reia, i ja està, és que mira, jo no sé per què vaig gravar tant aquí, en plan, aquí estem, ja està, mira, és que em ric de la gent que hi havia allà, i ja està, i finalment, a veure, obriu, pam, i es va obrir, i ja està, fins aquí l'anècdota, milkshakes, mira, m'han fet gràcia que tenen molt bona pinta. Vale, el meu germà acaba de pujar a Huracán Cóndor, aquí, mira. Una mierda. Què ha passat? Parla bé, què ha passat? Què dius que què ha passat a l'Huracán? Què ha passat a l'Huracán? Que no hi ha foto, a l'Huracán. No, des d'aquesta temporada que no hi ha foto. On estàs, aquí dalt o...? No sé, per aquí. Des d'aquesta temporada que no hi ha foto i... Que no hi ha foto. Arribes, tu et prepares, fas la teva pose superguai i no hi ha foto. Que sapigueu que no hi ha foto a l'Huracán. Encara que tregui el flash, no hi ha foto, ja ho sabeu. Yeah! Ole! ¡Vámonos! Hem fet els tronquitos, que m'encanta, la veritat és que m'agraden moltíssim, i aquí anem als ràpids. Xuhu! Aquests són els ràpids del Padrón, alguns mullen i altres no. Pot sortir seca, pot sortir empapat, depèn de quina et toqui, és aleatori això. I aquí que ens van ruixar amb els ruixadors aquests. Efectivament ens va tocar el ràpid que mullava. Furious Baco és una atracció de les últimes que pujo. En la meva llista d'atraccions preferides aquesta és l'última que pujaria, que si em quedo sense pujar no passa res, però vam dir, vinga, va, anem a la meva germà, va, anem a tope, anem a pujar tot. I jo, uau, és que per mi vibra moltíssim, jo és que no tot el Furious vibra molt. I ja estem aquí, al Tutuki Splash, crec que les vam fer totes les atraccions al final, i a refrescar-nos una miqueta. M'he menjat jo que estava a la temporada. I som-hi cap amunt. La veritat és que Port Aventura estava molt millor que la temporada de Carnaval, que Déu-n'hi-do, que estava tot tancat, no hi havia restaurants, no hi havia res, i ara està quasi tot. Ya ves, ya. Todo mojado. Me han dicho que solo había un chup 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 y nada, todo mojado. Les voy a meter una denuncia porque me he mojado, m'han dit que no moja. Mireu, vam anar a veure el show de cada any que està millorat, la veritat, està millorat. A mi aquest tros de Polinèsia m'agrada molt i vam tornar a fer un xambal abans que tanqués i no ens havíem adonat que ja tancava. I jo, ostres! I mireu, la gent perd els mòbils. Mare meva. I ja sortíem, ja anàvem cap al final, que sortíem del parc, anem a veure la parade final i mireu això, novetat. Bé, et costa com 20 euros. La diadema i 2 monigots d'aquests són 20 euros. Cada monigot d'aquests són 10 euros i la diadema són les 5. Bé, no sé, això ja cadascú. I aquest saltimbanqui, això és per ja de la paret, del final del dia, per despedir-te. Aquí són uns catxondos, és que són macos aquesta gent. I bé, doncs ja està, doncs fins aquí aquest mini-blog. M'ha durat quasi 10 minuts, mare de Déu. Anireu a Port o què? Anireu a Port a l'estiu, mireu-vos bé a les dates. A l'estiu és millor el diumenge, per cert, hi ha menys gent que entre setmana, i és així, i no sé ben bé per què, però és així, ha estat molt millor que la temporada de Carnaval, la veritat.